aquestes modificacions del sistema de treball francès és una modificació molt important i massa impactant que pot canviar molta cosa, i és per això que resistem a aquesta proposta de llei. Ho fem també amb els joves, les seves organitzacions estudiantes i també de la gent que és precaritzat i que no té treball a França i al Pirineu Oriental. Hem fet una manifestació el 31 de març a Perpinyà, que hi havia més de 10.000 persones i 1.200.000 persones de tot arreu en França. Continuarem en aquest mes d'abril i esperem poder fer canviar les coses i a negociar una llei de treball digna d'aquell sigle i digna de lo que volem pel salariat francès.